Quan Santiago Ramon y Cajal havia arribat a Barcelona, ja havia descobert com portar a la perfecció aquella tinció de Golgi i l'aplicava en cervells de pollastres i ratolins adults. I veia tot de formes com d'aquells boscos i d'aquella natura que tant li agradava de petit. Però ho veia tot com molt engarbuixat, era com un entortolligament de branques i arrels. I llavors un dia va tenir una idea. Va pensar, si jo estic veient un bosc amb totes les seves branques entortolligades, potser és perquè estic mirant el bosc quan ja és molt gran. Potser si miro el bosc quan està començant a formar-se i cadascun d'aquells arbres està començant a créixer, potser aleshores podré entendre tot això que estic veient. I això és el que va fer, va començar a aplicar el mateix mètode, però amb cervells menys desenvolupats. I així va poder començar a dibuixar a la perfecció cadascuna d'aquelles formes. I va veure que tot allò que deien els científics de la teoria reticular i que era una xarxa, ell no ho veia exactament igual. Perquè si en organismes menys desenvolupats la teoria reticular hagués estat certa, el que ell hauria estat veient seria una xarxa petitona, que després, amb l'organisme anar creixent, s'hauria anat fent gran. I en canvi ell no veia això, veia formes amb branques petites que a mesura que creixia aquell organisme cada vegada eren més grans i arribaven a tocar-se entre elles, però al principi no estaven tocant-se. És per això que Santiago va poder establir una teoria totalment diferent al que deien els altres i en contraposició a la teoria reticular, ell va proposar la teoria neuronal.